y compromiso que corresponden a la 293 siguientes. Cuando usted quiera, señor Pañella. Muchas gracias, señora presidenta. Señorías, desde Compromiso volem comenzar denunciando la farsa que representa este debate. Una farsa en el sentido de que ja ho vam indicar tots els grups de l'oposició, han coincidit des dels primers compareixences de dir que els ingressos estaven en un flaix, que no es corresponien a la realitat, que no representen unes previsions reals, que estan modificats a l'alça de manera intencionada per a dissimular el que és la nefasta gestió econòmica del Consell dirigit per Fabra i també la inutilitat de les polítiques de retallades de cara a aconseguir disminuir el dèficit. El dèficit augmenta i el pitjor és que augmenta gràcies a les retallades també o simultàniament com augmenten les retallades en les polítiques socials. Mentre així estem debatint si aconseguirem o no els diners que se compten en els ingressos, no som nosaltres, sinó que avui és l'Autoritat Independent de Responsabilitat Fiscal la que diu que compta amb 1.379 milions de més. 1.379 milions que procedeixen del Fons de Competitivitat i de la compensació d'impostos al banc. El primer no costa projecte de pressupost de l'Estat, el segon, la taxa no és regulada dins del període corresponent. El pressupost és una previsió, però una previsió basada documentalment sobretot en el que fa respecte a les subvencions. Un no pot posar en un pressupost unes subvencions de les quals no hi ha cap documentació que puguin fer-lo. Després, si bé, ja se modifiquen els pressupostos, però això està regulat. Per tant, en conseqüència, senyories, això, com he dit, és una farsa. És un pressupost que està contemplant uns ingressos que no se corresponen a la realitat i des de Compromís volem fer públic que no anem a participar en un debat sobre un pressupost fals, sobre un pressupost que conté una falsificació dels comptes públics i que un pressupost que va a hipotecar el futur immediat del País Valencià. Per tant, senyories, jo dono per defensar de les nostres esmenes, per tant, que puguem passar a votació i, a més, m'ausentaré de la resta del debat al qual he assistit perquè me tocava el tercer torn i volia deixar ben clara quina és la postura de Compromís al respecte. Moltes gràcies. Pues gracias, señor Pañella. Señor Ovejero, tiene la palabra. Sí, sí, gracias, señora presidenta. Señor Pañella, antes de marcharse, yo creo que no es un acto que no es un